flows, amor's flows, the amor. Benvinguts a una conversa tranquil·la. Avui estem molt contents perquè tenim entre nosaltres a la Rosa Pujol i el Juli Pins. Ells són de Duet, un grup que avui ens ve a presentar el seu CD. El seu CD és Flors i Amors. És un CD amb lletra de Verdaguer i la música és de Duet. És música íntegrament de Duet sobre poemes de Jacint Verdaguer. Doncs moltes gràcies per estar aquí, Juli, Rosa. Vosaltres per convidar-nos. Molt bé. La primera pregunta obligada, no? Duet. Parleu-nos una mica de Duet. Bueno, el tema, el nom de Duet. Però a veure, nosaltres no som gaire petits. Llavors, venia d'un xiste, d'un acudit, que se sol explicar d'aquell acudit de la música, no? Duet. I vam dir, bueno, Duet, què? Ah, i ens va quedar la primera, que vam dir que no hem posat Duet. Perquè hi ha un estil musical que és el duar, que consisteix en això, no? En aquesta onomatopeia, duar. Doncs venia d'aquí. D'aquí va sortir el Duet. Molt bé. De fet, nosaltres no vam començar amb aquesta feina que ve, amb aquest treball que estaves anunciant al principi, sinó que ja, o sigui, ja havíem fet altres coses abans, de versió. Vosaltres teníeu una trajectòria musical. Com a Duet, inclús abans d'altres coses, fem altres coses junts i també en separat. I llavors això de Duet, doncs, com a últim, com a Verdaguer, és més cap aquí. És el fa uns 5-7 anys, aproximadament, que Duet, diguéssim, està centrat més amb els temes. Perquè jo tinc entès que vosaltres esteu en contacte amb la Fundació Verdaguer, és la que ha impulsat aquest CD. Sí, és que expliquem una mica la història. La cosa va començar per la pandèmia, pel confinament. Aquella època tan dolenta que els músics no sabíem com fer les coses. Bueno, la qüestió en aquest cas concret va ser que la Fundació Verdaguer ens va passar uns paperets a les bústies a Fogueroles, celebràvem el 175è aniversari, crec que és. Cada any es fa la festa de Verdaguer i l'any aquell, clar, no es podia fer cap res al carrer i la Fundació va passar un tosset de text molt petit que deia, si us sembla, veïns, el que farem serà reciteu, graveu-vos recitant i nosaltres farem un muntatge com a la gent recitant, així, no? Ens vam dir, ostres, recitar no en sabem gaire, però potser que ho cantéssim, no? I va sortir... La cançó al principi era el trosset de text, llavors, clar, a través d'en Joan Vilamala, que suposo parlarem, doncs ja ens va passar tots els textos adequats del llibre, perquè el llibre és... Això era un llibre que es va fer, que es diu Idilis i cants místics. Que es va editar posterior. I aquest poema que anunciava la Rosa de la pandèmia era un trosset petitet que deia cobriu-me de flors, que d'amors m'amoro, cobriu-me de flors, que em moro d'amors. Que era el text. Llavors vam agafar aquesta cançó més ampliada. Els hi va agradar molt. Però en principi vam fer una premaqueta casolana. Però va ser molt ràpid, perquè si era el 17 de maig, el dia del naixement de Verdaguer, doncs nosaltres em sembla que va ser un dia abans, corrents, vam fer un vídeo amb unes flors... Les flors de la iaia. Era la primavera, Verdaguer, no? O sigui, perdó, allà al poble era la primavera, i llavors això, ho vam anar... diguéssim, filmant tot això i vam gravar aquesta cançó, diguéssim, com la primitiva, la cançó més primitiva. Sí, a partir d'aquí, Joan Vilamala, que és molt amic nostre, l'estimem molt i ell ens estima molt, ho va escoltar i va dir, ostres, heu de fer més cançons. I vam dir, doncs va, d'acord, doncs, què et sembla? I llavors diu, ostres, estem a punt de publicar aquest llibre, que és un llibre que ja va ser reeditat en vida de Verdaguer, és magnífic, té unes poesies, a mi m'encanta, i diu, que us sembla si agafem textos d'aquest llibre? Molt bé. I vam dir, ah, doncs perfecte. I d'aquest llibre vam triar 7. Molt bé. I dius, i cants místics. Perdó, 6, que la setena no és d'en Verdaguer. És d'en Joan Vilamala. Joan Vilamala. Això és una adaptació que ha fet a la Plana de Vic. Sí. Ara que parlem del... Perdó, anaves a dir una cosa? No. Ara que parlem del Joan Vilamala, Joan Vilamala, compositor, fundador d'Esquirols, a mi m'ha parlat molt bé de vosaltres, no? Això deu ser... Estem enamorats. Està enamorat de la nostra manera de fer, suposo. Som del mateix poble, va néixer ell, és del poble... Bé, ara fa molts anys. Va néixer a Fogueroles.
I, bueno, ens coneixem de fa molts anys, ell i la família, i, bueno, sí, sí, és un amor mutu. Doncs, parlant amb el Joan Vilamala, ens va comentar això, no? Doncs, aquesta sensibilitat que vosaltres teniu a l'hora de fer aquestes melodies, perquè la melodia és fantàstica, i no podia ser per menys, perquè el poema és fantàstic, la melodia havia de ser al nivell del poema. Jo, de veritat, que us vull felicitar, perquè estic totalment d'acord amb el Joan Vilamala. Sou molt bons, ho feu molt bé, i a més, amb aquesta senzillesa, no? Vosaltres sou gent molt planera, que heu vingut, aquí al plató, no? De Folgueroles. Sí, clar que sí. No cal posar, que moltes vegades trobes artistes que et miren, però així, no? I dius, no, no, són persones de bon tothom i no saben. S'ha de ser humil, s'ha de ser humil. Llavors, vosaltres, a més d'aquest CD, també ens fareu un altre repertori, que són versions, perquè vosaltres expliqueu una mica les versions, vosaltres traduïu temes, els passeu al català, com funciona això? Sí, és la nostra especialitat. Generalment nosaltres fem molts acompanyaments musicals, vol dir coses tranquil·letes. Nosaltres, ell personalment té un altre projecte, té 7 discos al mercat, bueno, és diferent, fa rock. Llavors junts fem això, coses tranquil·letes, acompanyaments musicals, bueno, amb trobades, amb sopars, amb festes, amb reunions, casaments, cerimònies, aperitius... Però la festa no, fem el tros tranquil, diguem-ne. I llavors que ens trobàvem això, que la gent ens demanava versions, però la meva especialitat, jo soc lletrista més que músic, ell és més músic que lletrista, llavors, bueno, és les dues coses. I la meva especialitat és les traduccions. Molt bé, molt bé. Agafar un text i traduir-lo i o versionar-lo. Perquè hi ha cançons que costa molt, les traduccions no basten amb la música, i llavors el que fem és una versioneta. I d'això és el que mostrarem a la segona part del concert. Un petit tastet, tampoc serà... Clar, el concert és més centrat en la presentació d'aquest disc, no? Molt bé. Que és més, doncs... Sí. A mi m'agradaria saber una cosa, i és... Vosaltres teniu unes trajectòries musicals, tots dos, una mica... Com va començar el món de la música per vosaltres? Vau estudiar, sou de conservatori, no, per lliure... Com...? És diferent. Estem segurs, sí. Som, bueno, de moment, de fet, som parella. Sí, som matrimoni. No de fet, sinó que som matrimoni, som parella. I sí, jo, per exemple, tots dos vam començar molt jovenets a tocar la guitarra. Sí, jo amb 9 anys. Sí, jo també amb 9 o 10. Però, bueno, jo... La meva carrera no és la guitarra, sinó que he fet moltes altres coses, he fet cant coral, soc directora de coral, he fet més cant que instrument i, bueno, he anat fent etapes a la vida, perquè malauradament els músics no podem viure només de la música, almenys al principi, i llavors et dediques a estudiar, sobretot vaig estudiar, tinc dues carreres, jo soc directiva d'empresa i administrativa, i llavors el que és la música, doncs sí, vaig anar fent aquestes coses, no l'he deixat mai, però no és plenament el que em dedico, cosa que ell és diferent, ell sí que... Jo sí que fa uns 25 anys que exclusivament això, amb etapes a millor que hi ha hagut més crisis de la música, i he tingut de buscar una feina de comercial, per exemple, o així, però sí que m'he dedicat un llarg temps de la meva trajectòria, doncs, exclusivament a la música, no? Amb orquestres de ball, vaig estar 15 anys treballant a Andalusia, fincat allà, treballant amb orquestres de ball, doncs, fent uns 150 gales cada any, vull dir que ja no dona temps de preparar l'hivern, el repertori, etc. Després he anat fent concerts de versions, per ser d'aquí a Porreig vaig venir un pub fa temps, ja t'ho comentava. Com es deia el pub? El club de Porreig. Vaig venir a tocar, devia ser el 2010 o 2011, i bueno, he fet per tot Catalunya perquè l'amor em va fer tornar. Vaig baixar, em coneix amb la Rosa, amb una d'aquelles que vaig venir a fer alguns concerts aquí i ens vam retrobar i ens coneixíem d'abans, a través de la música, a Llausona, perquè jo vaig viure, soc fill de Can Davano, però vaig viure de Vic. De fet, jo era mànager d'aquí. Era mànager d'un grup que jo trobava. La música d'Osona. Molt bé. I bueno, llavors amb grups de versions he estat fent Burro l'Último, que feien versions de Los Burros, el Último de la Fila. Porto 15 anys amb aquesta formació, soc el fundador, juntament amb ella, era mànager al principi, i llavors en solitari faig molts concerts.
I també ara fa dos anys estic amb la Salseta del Poble Sec, que molta gent coneixerà, que és una orquestra mítica de casa nostra, de Catalunya. I tant. Porta de, ara vam celebrar els 45 anys del 2022 i vam entrar quatre persones noves. Molt bé. Molt bé. Canviar una mica de tema. Rosa, m'has comentat que tu havies, fa poc, no?, havies portat alguna coral. Bueno, ja fa temps, eh? Fa temps, ja. Ja fa un bastant que ho vam deixar. Però sí, vam estar 12 anys al cor de Fogaroles, la coral del Casal d'Avis. Havíem set hasta 50 persones. I, bueno, molt bé. El que això comporta, els que som una mica del clàssic, ja sabeu, assajàvem dos cops per setmana i després anàvem a això. Concerts típics de Nadal, de les festes majors... Molt bé, és una cosa molt agradable. Ara fa temps que no ens hem centrat més al nostre. Al vostre cos. Sí, molt i bé. Hem deixat una mica les corals. Per això t'ho deia, perquè aquí a Porreig tenim la polifònica de Porreig. Són paraules majors. Sí. Doncs clar, aquí a Porreig hem de parlar de la polifònica, no? Per la polifònica, què? Per Osona, com ho veieu això, la polifònica? Suposo que s'ha parlat de la polifònica arreu de... Sí, és que t'has d'estar una mica en el món de les corals. Llavors, jo sé, en aquell temps, evidentment, parles de totes les corals, hi ha el moviment, que ara et trobes amb uns, ara amb els altres, fèiem molts intercanvis. Molt bé. Coses molt boniques. Molt bé. Havíem arribat a fer... a trobar-nos a corals, per exemple, de la comarca o de fora, inclús de fora de la comarca, i arribar a ser més de 200 cantaires a l'església, de diferents corals, cantant amb un iso, preciós, una cosa molt maca. Molt bé. I ben organitzats, a l'hora d'entrar i sortir, això era molt maco. I ho havíem fet, però esclar, ja et dic, ara fa temps que ho hem deixat una mica per casa, el tema de les corals. Molt bé. Doncs aquí té la corretja, havíem de fer això, una menció a la tal política. Home, i tant. Perquè si no, ostres, potser ja et dirien alguna cosa. Bé, parlem d'una altra cosa. Jo tinc curiositat per saber quina música us agrada. Quins grups, quins autors... Em quedaré sorpresa. No m'ho esperava. Bueno, podria que el meu cabell em debat una mica. Jo soc molt rockero, o sigui, m'agrada molt el rock, però també m'agrada molt el folk. Vull dir que allò que diuen, no? El hard rock també m'agrada molt, no? I diuen, ostres, que els rockeros no tenen... que només els agrada aquesta música... A mi m'agrada tot. Ens agrada tot. Ens agrada des de Phil Collins, que deia en el moment, no? Que parlàvem al Super Rock, no sé si estava mantenent allà o no. Ha sigut això de Phil Collins. Fins a dir, passant pels Beatles, passant pels Rollins, passant per tota la música contemporània, Tina Turner... Jo penso que... Tenim un llibre d'estils que ens agrada. Jo fem música de ball, també, m'agrada, perquè no, vull dir... La música, molta música que es fa ara sí que ho trobo bastant automàtica no m'acaba d'omplir. A mi una música que no m'omple, o rosa, que no em diu alguna cosa... A mi personalment m'agrada tot. El meu estil preferit per això... és igual que ell, però de fet ja venim del món del rock, som del rock dur, que és el que més ens agrada, però ens agrada tot, o sigui, posa'm el que vulguis. O sigui, Sant Traït, per exemple. Sant Traït. El primer grup de rock català, doncs l'altre dia, no fa gaire, a l'agost vaig anar a veure Quim Mandado. Molt bé. Resulta que ha fitxat els seus fills. Ostres. I una guitarra i una bateria són els seus fills i porten una guitarra de la Terra Trèmol, que era un grup, diguéssim, que va gravar dos discos, no va ser molt conegut, va gravar dos discos en pick-up, em sembla, i portava el guitarrista. O sigui que el Sant Traït va desaparèixer, evidentment, perquè el Martí de la bateria aquell de la Barba es va recordar morir, i bueno, no, però... Sempre ens agrada aquest tipus de música. Sí, però ara, curiosament, hi ha un grup que soc molt fan, que m'agrada moltíssim, una cantant en concret, que es diu Tarja Turunen, és... Nightwish era la banda anterior, ara canta en solitari, i el que fa és rock dur, però amb veu lírica. Yeah. És aquesta combinació la que a mi m'encanta. Molt bé. I llavors la guitarra... Les guitarres ben espolades. Molt bé. El càmera va fer així. Molt bé. Doncs vegeu aquí el plató, doncs la gent coneix tu i aquesta música. Molt bé, molt bé. Parlem dels projectes de futur. La meva idea és continuar el duet,
també ens han ofert, per exemple, fer textos del Miquel Martí Pol, que és un poeta també de la nostra comarca. Sí, però no ens sentim tant, per això. Però no, no el tenim tan arrelat com per aquí, que és més... De fet, el nostre poble, on vivim, bueno, ell és fill de Provedal, jo no, jo soc de Catalunya. Però al nostre poble, per tot el poble, hi ha una, no sé si ho veus mai, hi ha poemes de Verdaguer a cada racó, a cada carrer, hi ha trossets de poemes de Verdaguer. Tot això, doncs, ens agrada, i en Joan ens incentiva, en Joan Vilamal ens diu, feu més, oi, tenia aquests textos, te'n passo aquest llibre, no què? I, sí, i, home, si fem no descartem, una altra... No descartem de continuar fent coses. Si fem un altre disc, de moment no sé si farem un altre disc, perquè ara, tal com està la indústria, el tema de fer disc físic, ja s'ha passat a la història. No obstant, nosaltres vam fer, sí, hem fet un format doble, que tenim un pendrive que la gent no pot enxufar el cotxe a qualsevol lloc. La mateixa digital. Sí, però no és factible perquè costa molts diners i la gent no ho compra. No? Llavors, bueno, nosaltres l'hem fet perquè som romàntics i ens agradava fer-ho, ho hem fet, no? Llavors, més en tenim uns quants. Sí, però el fet de fer cançons també és una manera de... No busques si la indústria... No em referia a això, Juli, em referia que potser no farem un altre disc físic, però sí que farem altres cançons. Cançons, exacte. Però no crec que marxem de... Plataformes. Farem o cançons pròpies o d'en Cito. Molt bé. Intenció, tenim alguna cosa ja... composada, una coseta amb lletra i música pròpies, però clar, el fet de Verdaguer va ser molt conegut arreu del món, es va traduir molts idiomes i com sabem, no? En Joan Vilamala d'això, suposo que... És un pou de ciència. Sí, no, jo portava una espineta clavada, perquè ja fa uns 20 anys enrere ja havia volgut fer un homenatge a Verdaguer, un tema més cultural, parlant amb temes, amb textos seus, però era un projecte diferent, era temes, cançons que ja estaven fetes, versionades de manera diferent. No va sortir bé aquell projecte, eren moltes veus, era un tema complicat. Llavors, què passa? Quan un projecte molt innovador, amb gent que potser no està a la teva ona, no va sortir bé, i ara tenia aquella espineta de fer alguna cosa per aquí. I el que ja dic, el més probable és que el proper sigui propi, sigui temes propis, Duduet, vull dir, ell ja té molts de temes propis, però dels dos, més així, amb aquest estil, però propis, el més probable. Doncs això que dèieu, que l'heu fet amb aquest format, doncs, amb USB, pel cotxe, amb CD, doncs, això és molt interessant, no? Perquè avui en dia podem dir que hi ha uns cotxes que de CD no en tenen. No, és que... Per tant, la gent que adquireix el vostre CD pot posar el cotxe amb USB. A qualsevol lloc. Tal com deia la Rosa, l'hem fet d'una manera nostàlgica per a aquells que vulguin escoltar el CD. Això que ara, el segon disc, podeu fer amb vinil, perquè el vinil torna. El vinil, no? El disc de tota la vida, oi? No sé. O directament de forma digital. De fet, la gent pot entrar a la nostra pàgina, duduet.cat, i pot escoltar-ho tot gratuïtament des d'allà. Vull dir que també sempre... Hi ha un reproductor una mica més abans quan entra. De fet, el duet.cat, el que no hi teniu és aquest últim disc, em sembla. Sí, ja l'hi teniu. Aquest ja es pot trobar... En el reproductor ja és. El duet.cat, tot el disc, que són 7 cançons. Sí. 6 amb lletra del Verdaguer, una amb lletra del Vilamala, tots són Vilamala, i la música tota 7 ostres. Tota nostra. Alguna pinzellada de lletra hem ficat, per exemple, amb les corrandes. Sí que hi ha una tornada que diu digo bé, ho canten els nens i els avis també, que això no era pas de Verdaguer. I hem ficat alguna cosa nostra. Per exemple, el d'amors, la paraula amor, que nosaltres entonem d'aquesta manera, com fent un cànon, les dues veus, això també és una paraula que no hi era, en el text original de mossèn Cinto. Doncs de mossèn Cinto se n'ha fet moltíssima música. Ens comentava el Joan Vilamala, que és el literat del món amb més cançons a partir de la seva lletra. I ens deia, hi ha 1.200 cançons amb lletra de Verdaguer. I els Duduet, el Roger Mas, l'Arnau Tordera, etcètera, etcètera, etcètera. I això està molt bé, no? I que cada vegada hi hagi més gent que s'animi a musicar Verdaguer. I nosaltres va ser d'una manera divina, no sé com si Verdaguer... Nosaltres creiem una miqueta... No, jo penso que va ser ell. Això que estava dient, que anava a dir, vull dir, va ser com ell va dir. Sí, t'hi enganxes. És que al principi, més jo sent del poble, ho he de dir,
quan ets nen i allà a Fogroles que sempre et parlen de Verdaguer, Verdaguer, Verdaguer per tot arreu, i acabes, dius, prou, Verdaguer. Però, per què no t'hi has ficat a dintre? Mm. Quan t'hi fiques, quan en aquest cas és el nostre, ostres, t'enganxa, de veritat. Són textos realment que et donen un sentiment, a mi m'encanta. O sigui, penso que transmet el que realment volia dir, no? Sí, sí. I és això, és el ficar-t'hi, quan t'hi fiques t'enganxa. T'han posat tot el sentit tot, per fer aquesta música, que com deies tu, intentar que sigui a la mateixa alçada que va, ja et cinto, va escriure. I clar, allò van dir, no, aquesta, van fer, d'algunes cançons hem fet premaquetes o... Versions diverses. Esbossos, que es diu, no? Versions diverses, correcte. I no hem trobat aquesta, no, fora. Va, saps fer-ho quan el que escriu que tens un paper i el llences. Ostres, i dones a borrar, no? Perquè hem de reciclar, eh? Doncs això, igual, d'aquesta manera. Doncs Verdaguer és un poeta que hi ha molta cosa, perquè escriure moltíssim. Per tant, hi ha molta cosa encara per musicar sí. I per molts anys es pugui fer. Jo us volia comentar una cosa, tu que ets de Folgueroles. Verdaguer va morir molt jove, relativament jove, 57 anys, però Verdaguer té una producció enorme. La producció de Verdaguer està estudiada a la Fundació Verdaguer i tal, però la gent de Folgueroles, la gent que ha nascut, sou conscients que heu nascut al mateix poble, un geni universal de la literatura universal. Sí, sí. Com ho porteu, això, els de Folgueroles? Jo, bueno, és el que et deia, eh? Generalment allà, a més, l'escola Mossèn Cinto Verdaguer, tot, i la gent allà estàs tan saturat de tanta informació de Verdaguer que no ets conscient d'això fins que no t'hi endinses. És el que m'ha passat a mi. Jo fins que, bueno, ja fa anys, ja quan vaig voler fer aquest projecte, fa 20 anys, ja em vaig donar compte de qui era i de l'importància d'aquest poeta. Però realment la gent d'allà, fins que no els hi passa alguna cosa o s'hi endinsen, no se'n donen compte. La veritat és així, de vegades és el que passa, no? Quan ho tens a casa no te'n dones compte fins que no t'hi fiques. Sí, no està prou. En aquell moment no era el moment. Però sí, la gent. Ara és el moment. Sí. Ara és el moment. I a més que és el que dèiem de Verdaguer, no? Que podés enviar aquesta energia. Així sí. És molt curiós perquè nosaltres teníem el nostre fill, va néixer el 17 de març. O sigui, el mateix dia que l'ausència. El mateix dia. Aquesta no la sabia, eh? Aquesta no la sabia. El mateix dia que va néixer l'ausència, i llavors aquí tens una altra. A més, més és molt bo, eh? Que aquest any va guanyar un concurs de corrandes. Sí. Ostres, doncs, això que deies ara potser sí, que va per aquí. Mossèn Cinto el 17 de maig, el vostre fill el 17 de maig, i vosaltres feu un dia sobre lletres de Verdaguer. Molt bé, doncs bé, nosaltres aquí a Telecorretja estem molt contents de tenir persones que ens puguin explicar coses molt interessants, però és que el que estem veient avui aquí és interessantíssim. És a dir, dues persones que amb el seu talent han portat, avui ens han portat aquí a Porreig, ens portaran aquest magnífic CD perquè realment és preciós. Jo l'he escoltat moltes vegades, no em canso d'escoltar-lo, i penso que quan la gent el senti quedaran encantats de la vida. Abans d'acabar aquesta conversa, us volia fer un parell de preguntes que potser no tenen massa res a veure amb la música. Sí, en certa manera sí, però no. Nosaltres estem atrevessant... Clar, els músics a vegades sou molt donats a reflexionar i per això us ho pregunto. No? Estem vivint uns moments en el món complicats, guerres, violència, etc. Des del punt de vista dels músics, que teniu aquesta especial sensibilitat, com ho veieu? Què està passant al món? Què veieu que està passant? Jo crec que ens maneguen. Ens maneguen. Està vist que des de fa temps d'antes, no? De molt antes, molt abans, doncs estem en tot, eh? Vull dir, l'alimentació, per exemple, en telèfons, el tema de telèfons. Però és el més petit... Interessos. Fa molta pena. O sigui, que les guerres, jo crec que guanyen diners. Sí, sí, malauradament. I hi ha altres esferes, jo sempre ho he dit, hi ha unes altres esferes que estan per sobre dels governs. Mm. És a dir, aquestes persones que tenen molts calés, eh? Bueno, per dir persones, perquè són uns... Per dir alguna cosa, per dir-ho, perquè davant de les càmeres no el queda sí, bé. Clar. Si ho sent, teníem els maletils, però és la veritat. O sigui, per sobre nostre hi ha
una gent que ens va manipular, no sé la Rosa si... Sí, sí, no, fa molta pena, fa molta pena. I sempre penses com hi pots contribuir perquè no passi, però és que no saps a favor de quina. És tan la manipulació i l'interès de totes les bandes. I l'únic que jo, en el meu cas personal, l'únic que veig és que fa ja molt de temps que no obrim la tele a les notícies. Em sap molt greu perquè m'agradava veure les notícies. Una vegada, si vols veure el temps o alguna cosa, ho mires o... No, perquè em fa molta pena. Llavors, l'únic que penses, a vegades penses, farem una cançó, és que ni fer cançons no et dona, perquè és que ho veus, és tan cruel el que està passant, que no t'inspires. Els pobres s'empobreixen i els rics s'enriquen. Hi ha una quantitat de morts, morts diàries, nens, gent innocent, gent que... Què té a veure? Bueno, en fi, jo penso que és terrible, terrible. Vull dir que no, espero que s'acabi aviat. De fet, jo tinc un disc en solitari de fa 2016, que es diu Per no perdre les ganes, que això, Per no perdre les ganes, de seguir endavant, no? I hi ha una de les cançons que parla d'això, dels màrtirs vençuts, de la gent que mor de les guerres, de no hi ha causa justificada. Que moltes vegades, clar, nosaltres aquí a Catalunya hem tingut merder, però clar, arribar a les armes hem set sempre un poble pacífic, per exemple, no? Tot el que ens ha passat enrere i tot això, no? Però ja és una vergonya, no? En molts aspectes. Ja parlant de manera global, de manera mundial, és el que deia una Rosa, no? Vull dir, ens tenen manipulats d'una manera que... A vegades, doncs, Tenim una gran sort d'haver nascut aquí, perquè sí. Els pobres que han nascut en aquests països és el que els toca viure. Continuarem fent cançons sobre això. Sí, però de moment a mi no m'inspira. Això, els músics teniu aquesta... reivindicació. Els músics teniu aquesta possibilitat. Teniu la possibilitat amb les vostres cançons dir coses. I com que la música i la cançó arriba molt més que la paraula, moltes vegades... Sí, però nosaltres, doncs, jo penso que el que hem de fer és escampar, sembrar l'amor i el bé, més que anar en contra de... perquè no es troba res, perquè en aquest cas llavors ningú t'escolta, no? S'ha provat de fer moltes coses en contra d'aquestes guerres, i de... però com que són tan poderosos i maneguen el món, no en treu res. Per tant, fomentem l'amor i l'alegria i que això es traspassi amb aquests pobres que estan malalts. Perquè estan malalts, són persones que no... La gent, jo crec que ara ve un canvi de, diguéssim, de, espiritualment, no? De progrés, de pujar... Els valors humans. Exacte. I això s'ha perdut en molts aspectes al món. Al món sempre hi ha hagut bé i mal i tot això. Sense el bé, no sé si és el mal, tot el que tu vulguis. Però ja entraríem en matèria molt profunda de tot això. Però crec que hem de fer veure la gent despertar-los una miqueta, no? De tot el que... Són quatre, els dirigents, sí. Aquests són els que haurien de... Però la gent està connectada. Sí, sí. Està... Per què? Hi ha bon rotllo. O sigui, la pandèmia ens va ajudar molt a entendre'ns, eh? Hi ha gent que es va tornar més lela, per dir-ho d'alguna manera, però hi ha gent que es va tornar més humana. És que moltes vegades no som humans, en aquest sentit, no? Ens han ensenyat a no tenir, no sé, la natura, a vegades tenim coses al nostre voltant que no sabem apreciar. Una importància el que realment... Una importància que els nens estiguin connectats amb una màquina tot el puto dia, sí, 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 sí. Donen importància a moltes coses, sí, sí. I no potencien aquestes altres coses. Quan érem petits disfrutàvem d'un riu, gaudíem d'un riu... Sí, però hi ha molta gent que no pot gaudir per culpa de quatre que tirem al cap. Això és terrible. Jo ara us diré una frase que no havíem pactat. És absolutament... I feu-me el comentari que vulgueu. És una frase que heu sentit mil vegades. La música avança les feres? Avança les feres, sí, no? Depèn de quina música. Depèn de quina música. No ho sé. No ho sé. Jo penso que sí. Depèn de qui. Hi ha persones que fent música, hi ha músiques, hi ha veus, hi ha persones que sí que transmeten pau i tranquil·litat. N'hi ha que no. Llavors és també les orelles i compte. Però jo penso que... I hi ha molta que sí. Exacte, però és que hi ha gent que transmet. No hem de deixar de pensar que la música és una vibració. Aquesta vibració et pot fer excitar
o relaxar, o sigui que depèn. Hi ha músiques que exciten i hi ha que relaxen. O una mateixa música, que a mi em passa amb un artista en concret, depèn del moment que estàs tu, et pot excitar o et pot relaxar, depèn. Això em passa amb l'Adrià Martí. Ara que ho dius, sí. Depèn del moment. A mi també em passa. Sí. M'agrada molt, jo considero que és un geni. I això passa, que de vegades senta bé i de vegades no em vols escoltar perquè et posa els nervis i dius, val. Estic totalment d'acord. Per això que és una mica relatiu. Sí. No sé si vaig a les peres, depèn. És més aviat de l'alcohòlic, però... Depèn de com estiguis tu i depèn del moment. Molt bé, doncs, si voleu afegir alguna cosa més, Rosa... Simplement això, que si volen escoltar la nostra música, estem a 3w.duet.cat. www.duduet.cat. Doncs fins aquí aquesta conversa tranquil·la amb els Duduet, que els tenim aquí corrents per presentar el seu CD, Flors i Amors, lletra de Jacint Verdaguer i música de Duduet. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies per venir. Vosaltres. Flors, flors, que d'amors me moro. Cobriu-me de flors, que moro d'amors. Cobriu-me de flors. Flors, amors, flors i amors. M'amoro. Cobriu-me de flors, que em moro d'amors. Cobriu-me de flors. Vas tenir una oportunitat, i la vas deixar escapar.